I ara anem a parlar de fires, fires comercials de primavera, anem a parlar dels diners que ens poden caure amb una miqueta de sort. Núria Cuevas, molt bon dia. Molt Benvinguda. Bon dia. Ja trobava a faltar perquè quan arriba a aquestes dates dic la... això ja li toca a la Núria aparèixer per aquí i explicar-nos coses. Explicar-nos i a posar-nos al se dia. Se vienen cosites, de les... no? Com diuen els influencers. Exacte, sí, sí. Se sí, vienen sí. cosites. Estigueu atents. Sí, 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 sí. Aquí tenim el cartell de la fira comercial. No, de la fira no. Aquest és el del Premià... Comprar Premià, que és el dels 1.000 euros. És que jo ja m'avançava aquí. Suposo que l'altre estarà a punt de sortir, també. El tenim encara... ja dissenyat i tal, però encara no el tenim al carrer. Val. Encara falta. Pues, per aquells que potser no saben com va això, que m'estranya, m'estranya. Clar, veuran aquí 1.000 euros i diran, hola, hola. 1.000 euros estan en joc aquest però, cop, eh? Però, perquè no és lo habitual, no. és una xifra... és el doble. És el doble, però per què? Perquè l'anterior vegada... Qui tenia la butlleta premiada no ens ho va dir, no ho va mirar, va deixar perdre 500 euros en doncs, premi. Que si ara es troba una butlleta d'aquestes, sí. que la tiri, que no la miri, no. que no la miri perquè li faria una ràbia... Això no s'ha de fer mai, això de mirar butlletes que ja han caducat, no ho fem-ho mai, eh? Això, res. Saps el que em va passar l'altre dia? Estava comprant una botiga molt coneguda de Premià de Mar, molt coneguda, que és de comerç Premià. Bueno, va, diré el nom, a Cal Mosso, ¿vale? Que també em va donar la seva butlleta i tot això. I hi havia una senyora davant meu que va comentar així, tan tranquil·la, diu, ah, doncs a mi una vegada em van tocar els 500 i vaig pensar, ostres! Mira, com qui va a comprar... Sí, sí, diu, ai, aquesta vegada és de 1.000, ai, mira que bé, perquè a mi una vegada em van tocar i vaig pensar, mira... He de dir, Lola, que toquen. Clar, o sigui, home, evidentment, clar que toca. I tu saps sí, perquè sí. moltes vegades ens has acompanyat a les entregues de premis. Sí. I és veritat jo que... Jo quan vulguis torno, el... eh? Oh, jo encantada. No, home, només m'ho has de dir, ja està. Nosaltres es fan una edició de 50.000 butlletes. Cada butlleta porta dos números. A sobre. Perquè va amb la 11, que sí. tots sabem que la 11 té 100.000 números. Clar. Llavors n'imprimim 50.000, que són com aquestes que hi ha aquí. No sé si... Sí, es pot. Vale? Aquestes no tenen número Espera. Perquè és ah, la sí. mostra, Clar. Val? Però a cada butlleta hi ha dos números i si aquest número coincideix amb el sorteig de la 11 d'aquest dia, que justament aquesta es sortejarà el dia 28 d'abril, doncs 1.000 euros en vals de compra. Recordem, són vals de compra que se'ls poden gastar a qualsevol dels establiments que formen part de Comerç Premià. I no cal que sigui tot en un. Nosaltres li entreguem amb uns, amb sí, uns bitllets exemple, com de 5 euros. Una nevera, sí, una sí, tele sí, sí, gran, sí. també podria. Podria. Però que tinguin clar que no li donaran 1.000 euros en caix, en efectiu, no. sinó que és quasi el mateix. És el mateix. Podran comprar la tira de comerços de tota mena. Exacte, sí, sí, sí. Se'ls poden gastar a qualsevol dels comerços i pot ser tot en un, pot ser dividit en diversos, clar. com qui li toqui, com vulgui fer-ho. Vale? Llavors seran vals per un valor de 1.000 euros. El sorteig és el dia 28 d'abril. Aleshores, l'únic que hem de fer quan anem a comprar a les botigues que formen part de Comerç Premià, que estan totes identificades amb una placa sí, sí, exterior sí, sí. que Molt ho posa, maca, i si no, si algú té dubtes, poden entrar al nostre web, que és comercpremià.cat, i allà hi ha la llista de tots els establiments per diferents categories, vull dir que és molt fàcils de localitzar, i quan compres demanes la butlleta. Que Clar. No dones una butlleta del comprar Premià té premi. Te la donen, te la guardes, les vas guardant... Però en un lloc visible, no les sí. guardis tant que després, quan hi hagi el sorteig, ara és perillós no la trobis. Amb els canvis d'armari, ja. perquè ara encara anem amb abrics, però el 28 d'abril ja no anirem amb abrics, ja anirem amb una jaqueteta més primeta. I tant. Aleshores, nosaltres, el que tu sempre dius, recomanar, quan arribes a casa, igual que treus els tiquets de la compra i tal, agafes les butlletes, les poses en un lloc... Jo les tinc amb una pinceta allà a la cuina, penjadetes. Ai, com si fos roba estesa. Sí, perquè jo també en tinc, he de dir-ho, perquè no, jo també compro. A veure, Premià, i jo, pago. Sí, clar, imagino que diuen, pues li ha tocat a la Núria Cuevas, pues molt bé, perquè ella vol dir que compra, clar. I això, a més, sí. van segellades per, sí. per cada establiment, hi ha establiments de tot tipus, hi ha farmàcies, hi ha botigues de roba, de sabates, de serveis de pa, serveis, com aquesta de Cal Mosso, moltes, massatges, moltes. Escoles d'idioma, escoles de ball, de salut, d'esports, és que hi ha de tot. O sigui sí, que sí, sí. és qüestió de demanar les butlletes, anar-te-les quedant i el 28 d'abril mirar a veure... Nosaltres, amb el sorteig de l'11? A les xarxes sempre posem quin número ha sortit premiat
i des de quin establiment s'ha repartit aquella butlleta. Vull dir que ja facilitem també, fins i tot, molt. Que diguis, bueno, si no he comprat allà, doncs no cal que ho miri. Tot i que jo sóc de les que ho miro, encara que no hagi comprat. Per si de cas. Perquè no se sap mai, val? I això, o sigui que animem a tothom a que faci les compres a Premià, a que demani aquestes butlletes, que normalment ja te les dona el comerciant, però sí, es despistés, és només demanar-les. Si no te les dona, perquè tenen molta gent i de vegades el que tu dius, es poden despistar, estan atenent a una altra i tal, tu les veus allà al taulell, al mostrador. Uh-huh. Llavors, escolta, la butlleta de Comerç Premià, ai sí, i te la donen. Exacte. O que l'altre dia vaig venir i no em vas donar, doncs et donen dues aquell dia. Exacte. Això també passa, vull dir que facilitats totes les del món. Sí, sí, o sigui que ja estan a les botigues i fins al 28 d'abril, doncs, o fins que s'acabin, perquè a vegades també ens ha passat, que potser una setmana abans ja estan totes repartides. Això és una mica difícil de calcular, Això passa, per exemple, en algunes farmàcies, no? Que, clar, despatxen contínuament, i més en l'època de refredats i al·lèrgies. Jo crec que en totes les èpoques, Sí, les farmàcies, jo, si hagués ara de ser una altra cosa, el millor faria farmàcia, perquè dius, és que no tenen crisi mai, mai tenen crisi, no? Encara que sigui per un caramelet de menta, almenys tenen de sembla, no sabem els seus comptes, però almenys de cara en fora ho sembla, perquè moltes vegades hi vas i a més ara, evidentment, amb la Covid sobretot, però després de la Covid, que encara mantenim el tema de cues, encara és obligatori la mascareta dintre les farmàcies i tal, moltes vegades passa que dius, haig d'anar a comprar no sé què, i dius, uf, quina cua, no? I dius, bé, toca esperar perquè hi ha cua. Clar, és que pots comprar des de, bueno, moltes coses de parafarmàcia també, no? Cremes i tot això. Bé, i tenim també la fira de primavera, que encara no tenim cartell, però... Està a les xarxes ja, Vull dir, qui el tingui interès ja el pot anar visualitzant per les xarxes, però encara no el tenim al carrer, perquè la fira falta bastant, no? És el dia... Falta més d'un mes. 7 de maig, el diumenge 7 de maig, a la plaça Països Catalans, Gran Via, plaça Països Com Catalans. Com sempre. Val? I llavors, bueno, recordar, doncs, el format és una fira oberta a qualsevol negoci de Premià de Mar, no té per què ser només un negoci de venda física, doncs, de sabates, de bosses, de roba, sinó que també, doncs, totes aquestes empreses que tenim a Premià, que són a lo millor més de tipus serveis, però que al final busquen clientela, doncs és una molt bona forma de difusió, de donar-se a conèixer, de fer-se publicitat. Sí, és un diumenge que els premianencs passegem, i no només premianencs, sinó que sabem que ens ve gent dels pobles del costat. Sí, perquè això de fira de primavera, fira d'estocs, no només de conèixer serveis i botigues, que està molt bé, sinó d'aprofitar-te de preus perquè buiden les botigues. Sí, clar, sí. Als pobles del costat, jo, per exemple, si puc i me n'assabento que la fan a Vilassar o a on sigui, doncs dic, ai, doncs mira, doncs m'acosto a veure què. Clar. I mira, te n'aprofites també. Sí. Això està claríssim. Al final és que vivim un al costat de l'altre. Vull dir que... Però per això que és important, doncs, aquestes fires... per donar-se a conèixer, per vendre estocs, el que tu dius, no? Les botigues que tenen roba de final de temporada anterior, doncs tu saps que la treuen a preus molt competitius. Hi ha algunes que són uns clàssics, per exemple, Benetton. Benetton està, jo crec que des del primer dia, no? Fa l'efecte. Des que jo estic a l'associació, sí. Sí, fa moltíssim i ja, com que és una marca coneguda i reconeguda, doncs hi ha gent que ja és molt fan i ja va, bum, directe. Sí, va directe, perquè saben que troben coses. Antònia Chacón. Antònia Chacón també. És d'aquestes una clàssica, bueno, moltes. Sí. Tenim comerços nous en aquesta fira, tant de serveis com de botigues? A veure, vam obrir inscripció just ahir, val? O sigui que de moment sí que ja se m'han apuntat 8, que ja són dels habituals. Tinc 3 correus per contestar ara quan surti d'aquí, de gent nova que m'ha demanat informació, que els trucaré i em posaré en contacte amb ells. Recordo, no cal ser soci de Comerç Premià per participar a les fires. Això és molt important, perquè... Nosaltres les organitzem des de l'associació. O sigui, això és una fira que organitzem des de Comerç Premià, l'Associació de Comerciants i Empreses de Serveis i Empreses del Municipi, però no ho tanquem només als socis. Evidentment, els que estan associats tenen unes condicions econòmiques diferents que els que no estan associats, com és normal. Per això paguen una quota cada mes. Exacte. Però no es tanca. L'única condició per poder posar un stand a la fira és que s'ha de tenir establiment o s'ha de tenir l'activitat econòmica
a premiar. Clar, evidentment. D'acord? O sigui, no cal tenir un establiment físic, perquè a vegades també hi ha gent que em pregunta, escolta, però nosaltres som un despatx, però no tenim comerç obert al carrer i tal. També es pot, o sigui, si l'activitat està donada d'alta a premiar, nosaltres és l'única condició que hi ha. Val? Aleshores, que si qualsevol m'està sentint i vol tenir més informació, que és tan fàcil com que em truqui o que m'escrigui un correu electrònic i li enviarem tota la informació. Perfecte. Val? O sigui, es posaran aquí al centre, al vell mig de Premià de Mar, a la plaça dels Països Catalans, que és que encara que aquell dia et despistis i no te'n recordis, t'ho trobaràs, perquè passejar per la Gran Via és superhabitual qualsevol diumenge, i bueno, es trobaran a més cartells d'aquí a poquet, perquè encara queda, doncs mira, més d'un mes. Encara queda molt, encara queda molt per penjar cartells. Un mes passa volant, Ara entra... tenim els cartells dels 1.000 euros, que déu-n'hi-do. Són molt cridaners, Després, entre mig de la fira i això, i avui també tindrem Sant Jordi. Val? Exacte. Que també nosaltres des de... Participareu, no? Nosaltres... Aneu a la plaça de l'Ajuntament? No, físicament en un estand no, perquè nosaltres no tenim res a oferir de Sant Jordi, però sí que des de tots els nostres comerços... Les roses. Vale, es repartiran les roses, aquelles roses dolces, no són roses de veritat, sinó roses de caramel, val? Repartirem, doncs... aquest any Sant Jordi és diumenge, molts establiments el diumenge estaran tancats, però el dissabte doncs es repartiran aquestes roses dolces a tots els clients que vagin a comprar als establiments de comerç Premià. Sí, perquè tenen molta visibilitat. Bueno, hi ha molta gent que les busca directament, o sigui, hi ha dies que 4 o 5 dies abans ja comencen a anar pels comerços dient, ja tens les roses, ja tens les roses. Ja. És que els que ens agrada el dolç estan molt bones, perquè és com una xutxa gegant, imagineu-vos una rosa de tamany natural, però de xutxer, és dolça, tota forradeta de sucre, no? Bueno, sí, però... el que ve a ser una xutxa, això que diem xutxa, que hauríem de dir llaminadura, crec, però... Sí, però s'ha quedat ja com... Sí, exacte. Doncs sí, doncs això, tenim en marxa el sorteig dels 1.000 euros fins al 28 d'abril, recordeu, aneu guardant totes les butlletes, després vindrà Sant Jordi, que repartirem, doncs, vora unes 2.000 roses es repartiran des de les botigues. Home, són tantes que jo veig als establiments que per el que sigui, doncs no les han donat totes, tot i que de vegades només entres a mirar i ja te la dona, perquè aquell dia, curiosament, molta gent entra a mirar. Bé, doncs, escolta, si entren a mirar, potser descobreixen coses que no sabien i al final compren. Sí, senyor. Doncs, a veure, és la finalitat. És millor esgotar-les d'aquesta manera que no que et vagin quedant allà a l'aparador i es vagin marcint aquestes roses dolces. No els hi donem temps, jo crec, Si en queda alguna, passat el dia, durant els dies següents es reparteixen segur. Ho sé. Sí. Molt bé. Més notícies, Núria, perquè tu sempre portes molta notícia. No, en principi estem treballant amb aquestes tres coses ara i ja et dic, ara des d'ahir ja hem començat a fer publicitat a les xarxes de la fira. Recordar a tothom que ningú es quedi amb dubtes. Si algú té dubtes de, jo podria, jo no podria, això deu ser caríssim, no. Parlem-ne. Clar, abans d'especular, abans de... És que no, el millor és preguntar i que et diguin... I el millor és preguntar a la font. A la font. No, allò és que m'han dit, ui, doncs jo he sentit que són caríssims. No, perquè no és veritat. O sigui, a més, fixeu-vos si són generosos, que fins i tot si no ets soci de Comerç Premià, pots participar, doncs què més voleu? Exacte. Qualsevol que tingui un comerç o un establiment de serveis, per exemple, que cada cop hi ha més. O sigui, al final és important de tot, Núria, perquè parlem de les botigues de carrer que fan poble, que animen, que donen visibilitat als carrers, que donen llum, perquè fixa't que a 8:45, quan ja van tancant les botigues, hi ha un canvi. Surts a passejar, a mi em passa quan trec el gosset, no? I veus que van tancant les botigues i es van apagant els llums. Es va fent fosc. Llavors, dius, ostres, com es nota? Imagina't si no hi hagués comerç, quina diferència més gran hi hauria, eh? Sí, és només el fet de tu te'n vas quan ja és fosc a un carrer, ara no, perquè ara ja gairebé es fa fosc quan ja tanquem, però a ple hivern, allò, te'n vas a un carrer que no hi ha comerç, que tots són pisos o cases, i està fosc, en canvi te'n vas a un carrer comercial i té vida, perquè són les botigues les que donen llum i les que donen vida. Aleshores, sí, és així.
Doncs ja ho sabem tot. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Núria Cuevas, coordinadora de comerç Premià. I recordeu, demaneu la vostra butlleta perquè un comerç Premià tens premi 1.000 euros i el sorteig, ja sabeu, el 28 d'abril amb el número de l'11, que a algú li toca. Algú segur que li toca. Gràcies, Núria. Bon dia. Un plaer.